Presentem Versos que venen i van, de Fina Girbés, un poemari per als més menuts que ha estat publicat per Edicions Bromera. Fina, benvinguda. Més versos, eh? Sí, sóc de versos. Tu eres de versos. Quants poemaris portes ja per a xiquets? Bé, em porto 7 poemaris. Sí. 7 és un número màgic, però espero passar de 7. Però em porto 7. No, però el 7 és un número especial, màgic. Cabalístic, màgic. Què trobem en aquests versos que venen i van? Trobem ganes de viatjar, de veure món, de veure coses, de trobar tot allò que tenim prop i també coses que tenim llunyanes, que fins i tot no les coneixem, però les podem conèixer a través de llibres, a través de documentals, i que són coses dignes de veure's i de trobar-te amb elles. És un poemari de viatges. De viatges, bé, sí. Tot allò, és a dir, tots els poemes tenen coses que es mouen, bé siga una carta que viatja, bé siga uno d'un camioner, és a dir, tot està relacionat en moure's, en viatjar, a llocs pròxims, a llocs llunyans o fins i tot viatjant amb la imaginació. Com te'l plantejares? Ja tenies alguns poemes o te plantejares fer el poemari així i es vares construir tots, es vares escriure tots? Normalment sempre, jo sol treballar de la mateixa manera, és a dir, sempre pense en un tema que vertebre el poemari, un tema general. Aleshores vas pensar, a mi m'encanta viatjar, que és el primer poema que hi ha en el llibre, i per tant vaig a veure viatjar, com, de quina manera, de quantes maneres podem viatjar, a quins llocs podem viatjar, i faig una pluja d'idees. M'elaboro una pluja d'idees i d'ahir van sorgint els meus poemes, que tots van vertebrats per la mateixa temàtica. La poesia infantil, que s'ha de prestar especial atenció a la musicalitat, a la rima, al ritme, però també les paraules, perquè siga enriquidor, que hi hagi una lectura pedagògica i formativa. Com t'ho planteges? Jo normalment no faig els plantejaments previs, no? És a dir, prèviament jo penso el poema, intento ficar-me en la pell del xiquet, intento mirar el món en ulls de xiquet i creo el poema, no? És a dir, creo un poema que és un esborrany de poema i després ja vaig a enriquir-lo, pot ser lèxicament, o mirar més bé la rima, o mirar també que se presta el xoc, fins i tot m'agraden molt els poemes en endevinalla, tipus endevinalla, que sí que els agraden, i ahir ja vaig millorant o clavant uns ingredients que potser de primeres no els tenia. I després ho testen. Exacte. A llegir-lo. Jo crec que parlar d'un llibre de poemes i un llibre de poemes per a xiquets, però sobretot un llibre de poemes, se li ha de donar la veu al poeta, en aquest cas a la poetessa, i que llegisca un poema. No podem despedir l'entrevista sense llegir un poema, també un clàssic. Tot llibre de Fina Girbés que ve així, s'ha de llegir un poema. Sí o sí. El llibre és teu i el micro és teu. Anem a veure. En aquesta ocasió he triat un que parla de la carta, de l'amistat, en quatre paraules. Estimada amiga, benvolgut amic, en quatre paraules d'estima jo et dic. Disculpa'm si ara fa temps que no escric, que no significa que regne l'oblit. Sovint me'n recorde distants compartits, jocs i confidències, somnis i neguits. M'acosta i et parle des d'un lloc distant, en quatre paraules negres sobre blanc. Paraules que volen del cor al paper, que avui en una carta dormen a recer. Demà d'una bústia s'obriran camí i esperen que arribi prompte al seu destí. Molt bé, Fina, molt bé. Versos que venen i van, de Fina Girbés. El poemari número 7, però no hi ha 7 sense 8. No. Així que l'any que ve... Esperem que sí, que tinguem alguna novetat l'any que ve. Un plaer, Fina, i molts versos. Moltes gràcies.